I aquí també us he de dir que és un debat que crec que Madrid ha estat molt més, no? Molt més calent que no pas a Catalunya, el debat de la prostitució. I sí que és cert que dins del nostre partit doncs, també hi ha hagut molt de debat sobre això, perquè és veritat que hi ha moltes opinions diferents i considerem que és un debat que s'ha d'abordar en profunditat, que no podem donar la nostra opinió prou sense escoltar el col·lectiu. Perquè nosaltres sempre som partidaris des de Junts per Catalunya en qualsevol política d'escoltar totes les persones a les quals s'han d'aplicar aquestes polítiques. I, per tant, voldríem parlar de si hi ha una distinció doncs, entre la prostitució comandada per màfies i la prostitució voluntària. Voldríem disposar també de les dades de la prostitució, de com s'exerceix, de qui l'exerceix. I també doncs, ens agradaria parlar amb el col·lectiu. Creiem que si no es parla amb el col·lectiu de prostitutes, nosaltres en cap cas doncs, podrem saber quina és l'aplicació legal que s'hauria de fer doncs, d'aquesta figura. Voldríem parlar amb les persones que exerceixen la prostitució, que manifestin tant la que exerceix la prostitució dins d'una organització com la que exerceix la prostitució individualment, perquè al final les dues exerceixen el mateix i saber quins drets i deures tenen, en quina situació es troben i quines són les coses que elles reivindiquen en aquesta professió. Sí, nosaltres entenem, com tots vosaltres, no? Que és una xacra que cal afrontar-ho com a tal, no? El tràfic de persones, cada any arriben d'Europa de l'Est a Occident, a quantitat de persones molt joves, adolescents, que moltes vegades venen enganyades i estan dins d'una màfia de la que és molt difícil sortir o pràcticament impossible. Nosaltres, amb la preocupació de què passa als prostíbuls, fa un any i mig, jo, amb una altra persona, vaig anar a 5 prostíbuls de Catalunya, convidada per un proxeneta i per una persona, diem-li madame, que s'encarregava de les noies, perquè ens demanaven ajut per tirar enrere l'eliminació de la llei. No volien que s'acabés abolint la prostitució per llei i bueno, vam tenir una trobada. El que vam veure és esgarrifós. Les noies realment van parlar amb nosaltres amb tota confiança, semblava. Moltes deien que ho feien voluntàriament, però la seva mirada potser deia una altra cosa. I aquí sí que el govern de la Generalitat s'hi ha de posar, i quan governem ho farem, s'ha de posar molt seriosament la higiene, qui controla l'entrada i la sortida de les persones que van a consumir sexe, en quines condicions estan les persones que s'hi dediquen, i no pot estar tot una mica decorat perquè és de 5 estrelles, perquè n'hi ha de 3, de 4 i de 5 estrelles, com els hotels de més categoria. Això és la degradació absoluta de la dona. Per tant, contra això s'hi ha de lluitar. El sexe per diners és un sexe que al nostre mode d'entendre degrada i no hi estem gens d'acord. Com es pot ajudar aquestes noies? Aquesta és la qüestió que haurien d'estar tots els partits polítics d'acord, no? En formació, amb ajut per poder sortir de les màfies i ja no ens posem als polígons, on ja no hi ha possibilitat ni de parlar amb les prostitutes amb garanties de que puguin dir-se què és el que realment senten, no? I dic, vaig estar a 3 prostíbuls, a 4, perdó, de 3, de 4 i de 5 estrelles. El de 5 estrelles era un hotel de superluxe, i el que estava a la porta, amb traje, la noia que feia les cites amb un ordinador semblava una executiva d'una alta empresa. Clar, però ja s'estava venent el cos de les dones. Em va copsar moltíssim i per mi ha sigut un tema que no m'ha deixat dormir moltes nits. I li Sí. va I com semblar igual el resultat, hem tant el que d'erradicar-ho. era de 5 estrelles i l'altre. El d'una estrella jo el tancaria ara mateix, perquè allà les dones que vaig veure, una estava casada, hi havia 9 dones, una casada, les altres no van dir que eren casades, no, però, clar, tenien morats el cos. O sigui, el seu vendre el cos també era a base de cops. Si això és per trucar a la policia, no? Jo vaig fer una denúncia. El de 4 estrelles, doncs mira, com aquell, i el de 5 estrelles és el luxe. Noies universitàries, cap d'espanyola, però moltes em van dir que no tenien on anar, que no tenien on tornar perquè les havien fet fora de casa per diferents coses, no?
eren d'altres països, no eren d'aquí. Això no vol dir res, al contrari, no? Fins i tot han hagut de deixar casa seva. És un tema que no podem deixar de costat. Les que ens diem feministes i ho som, hem de lluitar perquè una dona no pateixi d'aquesta manera, que no s'hagi de vendre per poder subsistir. Hauríem de tenir una llei consensuada per tots els partits polítics amb diverses coses i amb el fet de la prostitució també, perquè a darrere no estem parlant de qualsevol altra cosa, estem parlant de persones, de dones que pateixen, de dones que s'estan dedicant a això i no és voluntàriament. Per tant, aquí hauríem de fer un cap més, no? Allò de dir, doncs, tots junts i mirem aviam com ho podem erradicar. Creiem que s'ha d'erradicar absolutament. La persecució mai és bona. El que hauríem de fer és detectar què passa i mirar com ho solucionem. Perquè tan culpable és el que va buscar les noies que estan allà són les víctimes, però qui les ha comportat, la màfia, el consumidor, aquests són els que realment s'ha de posar sobre la taula i evidenciar que ells són el problema. El problema no són les noies que s'hi dediquen, el problema és qui consumeix. Totalment a favor d'eliminar-ho, d'eliminar les màfies, d'eliminar el que es fa contra la voluntat de la dona. Si una dona es vol prostituir amb el seu cos de manera a casa seva, vull dir, això no hi puc entrar, perquè és la seva vida i el seu dret i al final s'ha de respectar. Però estem parlant de màfies i les màfies, evidentment, són les que s'han de perseguir. La màfia, que no hi hagi màfies que captin persones a fora per portar-les aquí pel guariment d'uns quants, i sigui, homes o dones, a través d'un pagament econòmic. Més que posar una multa és eliminar la màfia. I un cop s'hagi detectat, s'ha de fer alguna cosa, sí. Nosaltres, les socialistes, doncs, sempre hem estat molt compromesos amb l'evolució de l'explotació sexual i reproductiva de les dones. En dues, doncs, són dues cares de la mateixa moneda, l'esclavitud de les dones que estan en una situació de precarietat, no? El PSC és clarament un partit abolicionista i ho som perquè som feministes i entenem que la prostitució és una institució fundacional del patriarcat i, a més, és una institució que dificulta que desaparegui aquesta masculinitat hegemònica, no? Tant la prostitució, el tràfic, diguem com vulguem, són formes de violència extrema que atenten contra la llibertat, la integritat, la salut, la vida, la seguretat i la dignitat de les dones. Per això, des del feminisme socialista ens declarem en contra del proxenetisme en totes les seves formes, no? Nosaltres, i portem el nostre programa electoral, nosaltres volem perseguir qualsevol iniciativa privada que ofereixi serveis de prostitució o pornografia, així com qualsevol reclam que cosifica les dones o els infants, i o els infants, no? I també, doncs, voldríem modificar el marc legal per evitar l'explotació sexual i, a més, fomentar una nova legislació al respecte, implicant també el món local, que alguns estan fent molt bona feina mitjançant aquesta xarxa de municipis lliures de tràfic. Malgrat és cert que vivim en un món capitalista, també vivim en una democràcia, i en una democràcia plena les dones ni es compren ni es venen. A més, entenem que la prostitució mai es dona en condicions de llibertat. Nosaltres no creiem en la prostitució voluntària, ni a més es dona en una situació d'igualtat. És un exercici ple de poder que converteix la dona en mercaderia i normalitza aquesta dominació del patriarcat de l'home sobre la dona. Jo només volia dir que crec que s'ha de plantejar seriosament el que plantegem, almenys des de Junts, que és aquest debat parlamentari amb experts i també amb les mateixes persones que exerceixen la prostitució. Perquè al final nosaltres podem anar dient les nostres teories, però el que és cert és que hi ha molts altres països que hi han optat per les postures abolicionistes, d'altres que ho han legalitzat, i hem vist també els resultats de tot això. I, per exemple, a Holanda, que vam optar doncs, per legalitzar-ho, doncs també la cosa, el balanç no ha estat massa positiu, perquè al final doncs, també s'ha creat com un mercat paral·lel, il·legal, és a dir, que tampoc ha sigut la solució, no ha deixat d'existir i tampoc ha acabat d'anar bé. Però és que tenim altres mercats que han sigut doncs, models abolicionistes, que és com el que ja plantegeu obert ahir directament aquí, com per exemple el cas de Suècia, i tampoc ha estat el balanç positiu, perquè ni s'ha eliminat
I s'ha anat a buscar d'altres formes. En el cas de França, doncs, que es dediquen a anar a la Jonquera. I, per tant, jo crec que també hi hauria d'haver-hi doncs, algun altre plantejament, i aquí tenim el cas de Nova Zelanda, que el tenia aquí anotat per dir-vos, el que és doncs, evitar carregar doncs, contra les treballadores amb situacions doncs, més difícils, perquè les màfies jo crec que estem tots d'acord amb erradicar-les, però crec que tot aquest tema l'hem de poder parlar. I més enllà del que pensem tots nosaltres aquí, crec que tenim molt dret comparat, bueno, dret comparat no és un dret, però tenim moltes experiències comparades on ja ens podem emmirallar per veure el que ha funcionat i el que no ha funcionat. I per tant, jo crec que això mereix un debat parlamentari amb totes les conseqüències. Sí, disposats a fer un debat seriós, però jo crec que podem tenir el debat de com fer-ho. El que hem de tenir molt clar és el què volem fer. Què volem fer? Nosaltres, abolir la prostitució. Ara, tinguem el debat de com fer-ho i com fer-ho de la millor manera possible. Per què? No, perquè justament jo vull un debat amb aquest... Amb tota, no, però jo, o sigui, clar, aquest és un plantejament. Avaluar què fem. O sigui, tu dius abolició claríssimament, però jo vull escoltar. I, per tant, el debat ha de ser escoltant la gent que plantejava que vingués vosaltres en comissió, però també la gent que pensava diferent, no? I crec que aquesta seria escoltat. La manera d'afrontar-ho. Però, a més, aquí deies una cosa, Glòria, escoltem a les que ho fan de manera obligada i les que ho fan de manera voluntària. Nosaltres que aquí discrepem, perquè pensem que la prostitució no s'exerceix de manera voluntària. No s'exerceix de manera voluntària, perquè ho deia al principi, no es donen condicions de llibertat. Es dona en una situació de dominació i de poder i són dones que darrere tenen el que tenen, tots ho sabem, i no parlaran mai amb la llibertat que poden parlar. No, la prostitució no es dona mai en una situació de llibertat. Això com expliques el cas del sugar daddies? Com l'expliques aquest cas, si tothom, saps? El cas del sugar daddies, sí, estic d'acord, que no hem de parlar només de la prostitució tradicional. Hem de parlar d'altres temes, però quan parlem, si m'ho digues així, de la prostitució clàssica que coneixem tots, hi ha fenòmens com el sugar daddies que els hem d'abordar potser d'una altra manera, com educació, educació en igualtat i d'aspecte. Parlem-ne, però quan parlem, si el nostre... Jo dic, jo el que em refereixo és que si el que hem de tenir clar és la fi, cap a on hem d'anar. Jo no vull que hi hagi dones prostituïdes al meu país. No vull. Val, d'acord, però això posant multes en els que consumeixen pornografia no ho solucionem. Ho solucionarem amb un debat públic, amb un debat al Parlament, amb un debat amb tots els partits polítics, perquè això sí que és una qüestió, podríem dir, d'estat, no? Perquè és la societat que tenim i la que estem deixant a les generacions futures. Si no afrontem aquests temes que realment poden canviar la nostra manera de viure i d'entendre l'amor, les relacions, vull dir, estem fomentant això, no?, que dèiem potser al principi, que consumir pornografia d'edats molt jovenets pot portar també després aquestes visions quan ja s'és adult. Jo no crec que posar-me una multa sigui suficient, sinó que s'ha de fer un gran debat entre tots els partits i buscar una solució. No hauria d'haver-hi pornografia infantil, evidentment, i no hi hauria d'haver-hi, creiem, la prostitució, no? Com tu deies, a casa nostra no la volem, perquè això degrada la dona.